Bona tarda. Em plau donar-vos la benvinguda en aquesta quarta conferència internacional de sobirania i justícia titulada Building a New State. Com a introducció, m'ha semblat que podria ser oportú, d'alguna manera, justificar per què volem construir un nou estat i que això no és una cosa que el catalanisme polític s'hagi inventat els darrers anys. Un tema que ve de molt lluny. I per fer-ho, he buscat textos breus, naturalment, del llibre o del conjunt de llibres de la panoràmica del nacionalisme català d'en Fèlix Cucurull. Ell ens explica que durant els anys 1835 i 1836 ja tenien lloc al Principat sagnants aixecaments liberals en els quals es parla insistentment de proclamar la República Catalana. Sobre el segle XIX, diu en Cucurull, el nom que pren l'afirmació catalana, provincialisme, furisme, federalisme, catalanisme, és ben secundari. En tots hi ha sempre l'actitud de rebel·lia política i social en molts casos, i l'afany d'obtenir, amb més o menys amplitud, l'autodeterminació de Catalunya. El 1836, el diari El Nuevo Vapor deia: cal que el poble català s'emancipi de la corrompuda Sodoma que és Madrid. Roca Ferreres, el doctor Roca Ferreres, afirmava el 1873, recent proclamada la República, la primera República Espanyola, l'esperit d'independència nacional, l'esperit autonòmic o de regir-se solament per lleis pròpies és una de les constants més característiques del poble català. El mateix Roca Ferreres, en un text bastant llarg, que llegiré en castellà tal com ell el va escriure, explica los fueros de Catalunya, referint-se a los fueros de Catalunya invocats pels carlins. Diu Roca Ferreres: creer que un rey de España, después de la obra centralizadora de Felipe V y de la monarquía constitucional, consintiese en que Cataluña formase un estado aparte con su legislación y sus representaciones especiales, creer que un gobierno del Estado español, uno e indiviso sobre todo, monárquico y absoluto, consintiese en tener sobre Cataluña menos atribuciones, autoridad y poderío de lo que tiene ahora, creer que fuera del sistema de confederación pueda un gobierno central español, un gobierno de Madrid, sea republicano, monárquico, borbónico o saboyano, carlista o alfonsino, consentir en más autonomía de Cataluña que lo que es una mera descentralización administrativa, es desconocer la esencia y el fondo de un Estado uno, es hacerse las más cándidas ilusiones, es una inocencia política de las más pueriles propia de los que vienen del limbo. Això ho deia en Roca Ferreres fa 142 anys. És perquè aquells que parlen de terceres vies puguin anar veient que el tema no és nou. Més tard, l'any 1917, Prat de la Riba, pocs mesos abans de morir, quan l'acabaven de ser reelegit president de la Mancomunitat de Catalunya, va adreçar un missatge als diputats i en ell fa notar que la Mancomunitat només ha interessat Catalunya com un pas cap a la Constitució de l'Estat català, que cal que sigui estructurat d'acord amb les tradicions de govern lliure del poble de Catalunya. I el mateix Francesc Macià, en la seva primera època, al novembre de 1918, a la fi de la Primera Guerra Mundial, davant del debat que hi havia de la proposta d'Estatut d'Autonomia, Macià deia: amb l'autonomia no n'hi ha prou. Cal que Catalunya estigui representada a la Conferència de Pau. Necessitem la independència. L'article 1 de la Constitució, aprovada per l'Assemblea Constituent del Separatisme Català reunida a l'Havana el 30 de setembre de 1928, deia: el poble de Catalunya
en exercici del dret immanent que li correspon de donar-se per voluntat pròpia i sense ingerències estranyes, la seva organització política es constitueix en estat independent i sobirà i adopta la forma de govern de la República. I finalment, davant de les eleccions del 12 d'abril de 1931, Manel Carrasco i Formiguera, aleshores membre d'Acció Catalana i després un dels més importants dirigents d'Unió Democràtica, han sentit bé, he dit Unió Democràtica, deia: els catalanistes republicans, els de sempre, no podem ésser catalanistes monàrquics continuadors de l'obra del botxí de Catalunya Felip V. Per això volem una llibertat absoluta prèvies de la democràcia i de la república, formant un nou estat. Un estat que ens doni una independència absoluta. Fins aquí, pronunciaments sobre la constitució d'un nou estat. M'ha semblat oportú, com a preludi d'aquesta jornada, explicar que això de construir un nou estat no és una cosa que ens ve de nou, és una cosa que ens ve des de fa segles, possiblement iniciada l'endemà del mateix 11 de setembre de 1714. I res més. Passo la paraula a la senyora Dolors Feliu, que és la persona que presidirà la primera taula rodona. Dolors Feliu, tens la paraula. Gràcies.